Després del pas de la línia d'inestabilitat que ens creua aquest diumenge, aquest dilluns baixaran una mica les temperatures, es regularan el termòmetre de manera transitòria i el temps s'estabilitza per complet. Esperem una jornada de sol, els núvols baixos en punts de la Costa Brava s'esvaeixen, el cel quedarà serè o poc ennuvolat i aquestes nuvolades són de tarda que apareixeran en zones altes de l'interior i el Pirineu. En principi no han de deixar precipitacions, nuvolades isolades i, com dèiem, temperatures en lleuger descens. Farà calor, però no tan acusada com aquest cap de setmana, màximes entre els 28 graus de Puigcerdà, la més alta a Girona amb 34 graus. La nit, això sí, continuarà càlida i xafogosa, sobretot al Gironès, al Pla de l'Estany i a la Plana empordanesa, amb xafogó en punts de la costa. L'abans de pronòstic, setmana molt estable, amb una recuperació revifada de les temperatures a l'avançar la setmana, dimarts, dimecres i dijous, sol, pocs núvols, potser alguna nuvolada de tarda al Pirineu sense possibilitat de precipitacions i temperatures que, com dèiem, aniran recuperant el que perdin la jornada d'aquest dilluns. Anirem actualitzant aquest pronòstic al llarg de les pròximes edicions. Res més, que vagi bé i fins després.